El mal temps també està causant incidents a Mallorca, sobretot a la serra de Tramuntana, on han hagut de tallar alguns trams de via. Laura Sánchez actualitza la situació a les carreteres. Bon dia. De moment només està tallada la carretera M10 des del mirador de Ses Barques i fins al coll de Sabatalla perquè les condicions meteorològiques no són favorables. De fet, emergències. Ja va advertir a la població que evitessin els desplaçaments a la serra de Tramuntana. Hi pot haver despreniments de pedres, de terra, inclús que caiguin arbres a la carretera. Per això ens hem trobat agents de la Guàrdia Civil i de la policia local patrullant. També els serveis d'emergències treballen perquè la circulació torni a la normalitat, però ens diuen que molt probablement ja no serà fins demà al dematí. Si bé ha nevat, no ho ha fet amb força i això ha ajudat que poca gent s'animés a pujar fins a la serra de Tramuntana. A més, fa fred. Ara mateix 3 graus i mig de temperatura. Això vol dir que la sensació tèrmica és de sota zero i bufa el vent amb força. Estem en avís groc per ratxes que podrien superar els 70 km/h.